l'actual crisi està comportant i comportarà molts tipus de pèrdua. Hem perdut o podem perdre llibertat, oportunitats d'oci, projectes tant a nivell personal com professional, la salut pròpia de les persones que ens envolten i que ens estimem, i fins i tot podem arribar a perdre aquestes persones. Davant d'aquestes pèrdues, tant si són transitòries com si són radicals i definitives, hi ha una afectació en totes les àrees personals. Hem de fer un procés emocional, el procés de dol. El dol és un procés psicològic diferent en cada persona. La durada i expressió del dol normal també varia molt en funció de les cultures, i entre les reaccions emocionals que es consideren esperables hi ha, per exemple, la negació, la insensibilitat, l'ambivalència, els canvis d'humor, l'angoixa, la culpa. Processar totes aquestes emocions requereix temps i requereix unes condicions adequades que potser no són les que ens estem trobant en la situació actual. Mirem d'aprofitar les oportunitats per tal que aquest procés de dol no es compliqui. Deixem-nos temps per poder acceptar i adaptar-nos a la nova situació, deixem-nos ajudar i, si no tenim ajuda massa disponible, mirem de buscar-la.